plenari avui dijous 1 de febrer de 2024 sent les 20 hores. Ordre del dia, aprovació si és procedent esborrany acta de data 30 de novembre de 2023. Simplement indicar una puntualització, dona que està gravat al plenari, però bueno, en l'aprovació d'aquesta acta d'aquest dia, ahir demanem que es fera constància l'haver parat el plenari darrer per el tema de l'incendi de Tintosol, i demanem també que quedara constància que el grup Compromís no va poder fer les preguntes. Però bueno, no està indicat. Però està gravat, vull dir, es veu que sabia. Tot l'altre no Vale, crec que en l'altra sí que ja van dir, ho van deixar constància. I en l'acte també apareix lo de... Sí, apareix com a que jo dic que es quede constància, però jo dic també que quede constància que vosaltres no vau poder preguntar. Això sí que no apareix. Això sí que no apareix. Una puntualització. Perfecte. Per lo de més, correcte? Tot. Sí. Per lo de més, tots els números també, tot. Molt bé, doncs si voleu passem a votar. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 2. Aprovació si és procedent expedient comptable 2/2024 de reconeixement extrajudicials de crèdit. La comissió informativa del passat 25 de gener, amb 2 vots a favor, 2 abstencions i un vot en contra, proposa al ple per acorde, primer, aprovar la relació de factures i altres documents pagadors corresponents a l'exercici 2023, que ascendeix a la quantitat de 5.032,93 cèntims d'euro i reconèixer l'obligació al pressupost prorrogat per a l'any 2024 amb càrrec a cadascuna de les aplicacions pressupostàries següents. Segon, que continuï el procediment d'ordenació del pagament legalment establert. Dictamen de la comissió, tingueu en compte que aquestes factures eren del 2023, ja vaig estar, llavors vaig explicar, i en l'altre ple de novembre també, perquè ja venen de novembre, i ara van en càrrec al pressupost del 2024. En cas que ara no s'aprovaren, no es podrien pagar aquestes factures, perquè tenen que aprovar-se per plenari. Entonces, si teniu alguna cosa que voleu encara comentar o el que sigui, ho digueu. Bé, el grup popular, com van dir en la darrera comissió, el tema dels aires acondicionats, el dubte que teníem era si havia sigut un error en el càlcul un poc de la valoració econòmica d'aquests treballs. Al final resulta ser que no, es va confirmar. Aleshores pensem que aquesta factureta heu de pagar. El que sí que no estem d'acord, tant en l'escala com en el tractament enzimàtic, perquè pensem que no era ninguna urgència i que s'haurà pogut traure de buscar alguna solució, en ajudes, etc. Aleshores, si tragueu aquestes dues factures, nosaltres els desaires els aprovarem, si no, votarem en contra. O sigui que quedaran les dues factures eixes per pagar, l'Ajuntament no les podrà pagar. Ho dic perquè quede clar, que ni de l'escala ni dels productes de lo del cementeri. Estaria traguent la de l'aire condicionat, de Guillem Instal·lació. Grup Compromís. Nosaltres no ho vam dir a la comissió perquè ja ho vam dir l'altra volta que es va tractar el tema. L'escala, en la relació de decret d'alcaldia ja s'ha aprovat inclús la contractació de l'obra del cementeri per una millora es podia haver fet perfectament i haver-nos apanyat en alguna cosa que teníem, o en alguna més barat o en alguna més
fa un dia o dos, els dies que foren, fer aquest gasto, i després resulta que encara va guardar, encara que després l'heu tret, massa falta no faria tampoc. Lo de l'escala no estem d'acord i el tractament, pues, ja ho he dit, això jo crec que és una... Tindreu informes, us hauran assessorat, no sé si us assessorat o no, però per mi és una frivolitat gastar 1.473 euros per 30 i pico enterros per millora de salubritat del cementeri. Tiene un porque es muy aburrido o algo, no sé. Entonces, no estoy de acuerdo con eso. L'altre, pues sí, està en el 6 de març, ens correspon a nosaltres el manteniment. Era una cosa que, degut a això, hem vist que feia falta, s'ha fet, que es pagui. Però nosaltres, si va tot lligat, votarem a tot en contra. Si ens exigeu, i si els dos no votarem en contra. Vale, entonces suposo que vosaltres demaneu que ho tinguem tot en transparència, transpareixem segut, s'han presentat les factures, vos les hem explicat, no estic conformes en l'explicació per lo que jo veig i suposo que serà la primera volta que l'Ajuntament de Beniarjó no pague dos factures en aquest cas. Sí que voleu traure la que vosaltres digueu que està clar, que és la de l'aire condicionat, que lògicament, doncs molt bé, l'empresa és d'ací, tots la coneixem, i en fi, suposa que tots volem que cobre, però les altres dues empreses pues, no fa falta que cobren. Ja si mos tiren al xusgat, estic parlant mal, si mos tiren al xusgat, pues, entonces ja es pagarem en els interessos, les costes i les coses que facin falta, ¿no, senyora secretària? Yo para que quede claro. El abogado que tenga que llevar el procedimiento sí, y nos costas, van a condenar claro. las Pues, costas sí, del otro abogado y el lógicamente. procurador. Sí, perquè y és por material... una factura de 1.300, pues la mejor I las una costas de son... 1.400, però vale. Jo no tinc ningú inconvenient en traure la de la fontaneria, perquè lògicament jo el que pretenc quan contracte algo és que les persones cobren perquè ens han fet el servici a l'Ajuntament, entonces esa factura es pot traure, per almenys esta persona que cobre i el resto pues ja ens veurem conforme vulguin ells. Entonces... Perdó, Marc. Puc intervindre? Sí, clar. La transparència, jo entenc que mai és a posteriori i a priori. Això ho haurem dit, ens haurem dit antes que no. I ara no ens volíem així. El gasto, la factura, ho firmem nosaltres. No vull ara trasladar-nos la responsabilitat de que es paga o no es paga a nosaltres. Nosaltres sou que tenim que saber com teniu les partides, el que es podeu gastar i el que no es podeu gastar i en què s'ho gastem. El que no pot ser és que vingueu en coses com aquestes, en les que la majoria del plenari no està d'acord, s'ho gasteu i ja veureu que la majoria del plenari us ho aprova i que damunt feu el discurs victimista de dir que l'Ajuntament per primera volta no pagarà les factures. No haver-s'ho gastat, no haver-ho comprat i no haver passat això. Molt bé. A partir d'ahí, la responsabilitat és vostra. Molt bé, l'escala del cementeri no fa falta, no res. No era urgent, no feia falta. No n'hi havia, sols n'hi havia una i la gent la demanava, però no era urgent. Vosaltres, quan no esteu així, no ho sabeu. Vale, 1.324 euros. Vale. Una escala. Vale. I el tractament... Per 2 dies que ja l'havíeu guardat. Podeu estar d'acord o no? Vale. En el tractament enzimàtic. Vale, pel cementari. Podem estar d'acord o no? Parlem de 1.473 euros. No passa res. El que vos ha dit, no es pagaran les factures, ja es pagarà. Perquè pagar-se suposa que en algun moment les reclamaran i obligatòriament i legalment les tindrem que pagar. Passa res. Ja ho sabeu palat? Sí, ja ho sabeu. Sí, ho sabem molt bé palat. Pareix que no, perquè no ho sabeu el que passa. Sí. No, clar que ho sabem. Massa bé. Puc parlar? Vale. Per la nostra part, pensem igual que com ha dit Marc, no vingueu de victimismes, ara nosaltres no, ja ho hem dit moltes vegades, no maneu en majoria absoluta. Aleshores, si realment farà falta aquesta escala, també ens vau dir que feia falta perquè ja vos ho havien dit l'any anterior en Tots Sants. Aleshores, si n'hi ha aquesta demanda, perquè no ens ho diguem, mirem a veure una solució i es compra. I el tema és intentar que no ens costi la butxaca. Al final, nosaltres estem mirant per els interessos monetaris, però és que ja estem cansats de dir-vos-heu, ens ho demaneu a posteriori. Ja són molts els que al final han dit, va, però... Bé, no passa res. Vosaltres no fa falta que sou els víctimes. No fa falta que sou víctimes i que ens repetiu hasta la sacietat que governem en minoria. Exactament. En minoria estem, governem en minoria.
La paraula és que Molt bé, governem. I perfecte. per 1.400 euros o 1.300 euros, en aquest moment no podem anar a preguntar-vos si comprem l'escala o no la comprem. Que potser podíem haver preguntat, lògicament, no vam tenir ningú inconvenient en preguntar-ho. En aquest moment vam considerar que la compra estava ben feta i la vam fer. Que no diguen que no vos ho tingueren que haver dit, però en aquest moment, és com quan tu estàs treballant en alguna cosa i penses que en aquest moment és una decisió que tens que prendre i la prens. La prens sense més, perquè penses que fa falta, ja està. Però no passa res. No va pegar-li més voltes, ja heu parlat, ja heu contestat. Era urgent? Era urgent, depèn de qui ho mire. Assumiu les conseqüències. Sí, pues això fem. Nada, sacamos, vale, fem una esmena per traure la factura de Borràs Miñana, per lo menos, exacte, per lo menos esta empresa que cobre. Vale? Vaig a favor de l'esmena. S'aprova que es pagui la factura, vaig a favor de pagar la factura de Borràs. Vale. Passem al punt 3. Aprovació, si és procedent, expedient comptable 3/2024 de reconeixement extrajudicial de crèdit. La comissió informativa del passat 25 de gener, per unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde, primer, a aprovar la relació de factures i altres documents pagadors corresponent a l'exercici 2023, que ascendeix a la quantitat total de 8.150,40 i reconèixer l'aplicació al pressupost prorrogat per a l'any 2024 en càrrec a cadascuna de les aplicacions pressupostàries següents. Ja ho vam mirar Segon, també. que continuï el procediment d'ordenació del pagament legalment establert. Ja ho vam mirar també, si volem fer alguna... No, bé, conforme van dir en la comissió, són factures de manteniments i aleshores es deuen de pagar. Molt bé. Marc, vosaltres? Jo, tal com vaig veure en la comissió, també vam dir que no tenim cap problema. L'únic que vaig fer a l'apunt, igual que vaig dir a la comissió, dic així en públic, que el primer és agrair a la ONG que s'encarrega dels A l'associació animalista. agrair la llavor que estan fent i tal, però que hauríem de controlar una mica també les factures que es passen. Ens heu fet arribar 2 factures que jo, per molt que legisc i no legisc, no sé el que s'ha fet ahir. Suposo que el que revisa les factures i dona l'ordre de pago sabrà el que s'ha fet, i el que poso això ho llisc qualsevol i no sap el que s'ha fet. Però que jo crec que nosaltres estem per el que estem, tenim les obligacions legals que tenim i no estem per curar el tipus de gatell i per curar gatell atropellat i coses així. Pareix que en determinats casos sí, Sí Marc. que estem mal. I vols que A la lo que estem regidora a lo que no. Però pareix que en aquests casos sí que és així i sí que tenim que fer les cures perquè són gastos a càrrec nostre. No és així, Conxa, A explicar-ho. càrrec nostre per objectiu. Sí. Conxa, perquè com va quedar el dubte en la comissió també estaria bé que es quedés aquí, no? Si vos pareix. I de totes formes, un aclariment. No porten mai a ningú al veterinari que no criden abans i no ho diguen. Els que tenen controlat són els de les colònies. Veureu ahir que n'hi ha una cura en una de les factures, cura d'un gat. Sabeu que n'hi ha molts gats que tenen el sida i que tenen anèmia. Entonces, quan veuen les manifestacions externes que sí que es poden apegar a altres animals o inclús a les persones, és quan es porten seguida al veterinari. Vull dir que sempre en criden. Però que això la factura no està especificat de ninguna forma. Hi posa cures, posa atenció veterinària, Perquè clar, com ella ja sap, sutura de gran ferida... clar, com ella ja sap perquè li criden antes d'anar i ja sí que sap. Per això jo dic, Conxa, explica-ho tu, perquè l'altre dia, suposa que la que ho quan m'ho vau preguntar, jo no sabia sabrà explicar-ho. la factura el que n'hi ha, quan fan l'autorització de pago. O sigui, que està tot correcte, en aquest aspecte. I jo sí que voldria fer una observació. Veureu que n'hi ha menys esterilitzacions.
Això vol dir que el programa que estem portant, que vam decidir portar, que era el de control i tornar a l'entorn i tot, està funcionant. Quantes colònies n'hi ha ara? 3. 3? Vale, I ja està, no? Era l'aclaració, és que quan jo l'altre dia a la comissió no la vaig poder fer, doncs així la Conxa que... el que és de veritat una pena és que nosaltres sí que estem fent aquesta feina, la veritat és que estan fent molta feina, esta gent, i que tenim una frontera que no es fa càrrec Com no es fa? i mos venen gas d'allí, mos venen gas malalts. Mos venen gas malalts. El que tenim que fer és no deixar-los entrar quan es veiem, però una volta dins del poble... Si això vos ha quedat clar, eren els dubtes Si que el gat se'n va tenien. menjar una Conxa, colònia... està clar Sí. entonces? Va, vostè Sí. té l'explicació. Serà a favor en el dictamen i Vale. serà a favor Molt en bé, però era... No em preguntava perquè calculava que mos ho explicaria. Ja, per això, Com quedava és que- pendent de la comissió, dic, Ja pues vos ara... vaig dir l'altre dia, dic, ja vos l'explicarà que està Conxa a la Copa. Ja està. Vale? Perfecte. Pues si voleu passem a votació, us vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Punt 4. Aprovació si es procede a modificació de la relació de llocs de treball. La comissió informativa del passat 25 de gener, per unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde. Primer, aprovar la modificació de la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament, addicionant el requisit específic d'un nivell de C1 de valencià per al compliment del lloc de treball de secretari interventor d'aquesta corporació, reservat al personal funcionari d'administració local en habilitació de caràcter nacional. Segon, publicar íntegrament la citada modificació de la relació en el butlletí oficial de la província i en el diari oficial de la Comunitat Valenciana, així com a la seu electrònica de l'Ajuntament. I tercer, remetre una còpia de la mateixa a l'Administració de l'Estat i a l'òrgan competent de la comunitat autònoma. Bueno, crec que estava clar, en la comissió ja es va parlar i és perquè el pròxim lloc de secretari pues, perquè pugui aportar tindre el C1 mínim de València, vale, conforme diu la proposta. Alguna cosa? No, ja... Vot, pues si voleu passem a votació. Tots. Vots a favor, s'aprova per Punt 5. Aprovació si es procede a modificació ordenança reguladora d'usos i costums en el terme municipal de Beniarjó. La comissió informativa del passat 25 de gener, per unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde. Primer, aprovar la modificació de l'ordenança rural d'usos i costums en el terme municipal de Beniarjó, la qual queda redactat en els següents termes. Voy a leer lo que s'ha modificat. Sí, sí, no, demasiado Article 17. Normativa aplicable per a la realització de focs i cremes de restolls en la pròpia finca s'estarà al que es disposa en el Pla Local de Cremes vigent en la localitat de Beniarjó i en les mesures de prevenció com a normativa reguladora fonamental. Article 18. Focs i cremes. En sincera observança del previst en la legislació aplicable, la realització de focs i cremes de restolls en la pròpia finca s'adaptarà a les normes i calendari de dates que es contempla en el Pla local de cremes, adecuant-se a les normes que emet la Conselleria competent. Lo del estudio, si eso lo he cambiado. Sí, ho he comprovat que està canviat. I article 42, sancions. Les sancions esto és l'important. Les sancions a imposar d'acord amb l'article 141 de la Llei de Bases de Règim Local, modificat per l'article 1.4 de la Llei 57 de 2003 del 16 de desembre de mesures per a la modernització del govern local que estableix la quantia màxima de sancions per infracció d'ordenances seran les següents. Sancions lleus de 60 euros mínima a 300 màxima. Sancions greus de 301 mínima a 1.000 euros màxima i sancions molt greus de 1.001 euros mínima a 3.000 euros màxima. Ja està, això és el que vam acordar, estava encara en l'antiga llei d'antes i ho hem actualitzat un poc perquè ja sabem tots també el problema que tenim quan es produeix un incendi i evitar-ho en la major manera possible. Si voleu comentar alguna cosa, No, és el que hem està parlat. clar. El que van quedar i
voleu passem a la votació, vot a favor, pues s'aprova per unanimitat. Punt 6. Aprovació si es procede a modificació ordenança fiscal reguladora de la taxa per expedició de documents administratius. La Comissió Informativa, per a unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde l'esmena proposada per l'alcaldia a presidència del següent tenor literal. Primer, aprovar la modificació de l'ordenança de l'Ajuntament de Beniarjó que regula la taxa de prestació d'expediments de documents administratius, la qual queda redactat en els següents termes. I el que s'ha modificat és l'article 6, la tarifa. La tarifa que es refereix a l'article anterior s'estructura en els següents epígrafs. Primer, confessió i lliurament de certificats específics el contingut del qual no estiga preestablit, requerint que el mateix es redacte expressament per atendre la petició formulada, 25 euros. Segon, informes que es tramiten sobre actuacions dels serveis de la policia local, 35 euros. Tercer, confessió d'informes tècnics a instància de part, 25 euros. Quart, cèl·lules de garantia urbanístiques informatives relatives al planejament urbanístic, 30 euros. I cinquè, expedició de llicències autoturisme, canvi de vehicles, transferència de llicència, 50 euros. Sí, bueno, això és Sí, no, ja. Pues conforme vam veure la comissió s'han reajustat perquè algunes pues, el que parlem són ordenances de ja fa temps i a moltes el que són els conceptes no acaben d'estar clars i s'ha reajustat. Vale? Sí, ja que estem, bueno, com bé vas comentar a la comissió, pues, fer un crit a la gent que per favor que quan vinguin a demanar un document que no es cobre no vol dir que ja aniré per ell, pues que per lo menos ja que ens van fer la faena i no es cobrem, pues per lo menos. Va deixar baix el totxo. Ja, però bueno, Sí. fer un poquet de crit a la gent que... Ja està. Simplement això, es demanen les coses quan no falta i altres pot haver un olvid. De totes maneres també hi ha maneres, hi ha documents que per sèrie electrònica també s'expedixen i en un moment des de ta casa ho tens i no tens ni que penjar. Ja està. Perquè tinga facilitats pura. Vale? Vale? Així l'únic que hem fet és això, de quatre preus i que tenen un preu nou, que és el de policia, que està ben fonamentat en l'estudi econòmic, el cost, doncs Ja està. Molt bé, doncs si voleu passem a votacions. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 7. Aprovació, si és procedent, vistiplau a la solució adoptada per a la construcció de l'itinerari ciclopeatonal Potries-Gandia, via Verda Serpis, en el terme municipal de Beniarjó. La comissió formativa del passat 25 de gener, per unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde l'esmena proposada per l'alcaldia a presidència del següent tenor literal. Primer, donar el vistiplau a la solució adoptada per a la construcció de l'itinerari ciclopeatonal Potries-Gandia via Verda del Serpis en el terme municipal de Beniarjó, sempre que es tinguen en consideració les al·legacions assenyalades en l'informe tècnic transcrit. Segon, assumir per part de l'Ajuntament de Beniarjó el manteniment i despesa tant de l'enllumenat com de la jardineria de l'itinerari ciclopeatonal Potries-Gandia via Verde del Serpis, al pas pel terme municipal de Beniarjó, sempre que es tinguen en consideració les al·legacions assenyalades en l'informe tècnic transcrit. I tercer, donar trasllat del present acord plenari a la Direcció General d'Infraestructures i Projectes Urbans. Com tots sabem, la conselleria està en vies de fer la via verda, que anirà des de Gandia en principi fins a Potries, en un primer tram, i ens va presentar el projecte que ja hem vist. I nosaltres el que hem fet és, entre totes les al·legacions que han cregut convenients de fer, que després ens faran cas o no ens faran o ens diran això no ho fem així perquè no és viable segons els seus tècnics o el que sigui. De moment nosaltres sí que enviem el que ens pareix que es devia
de modificar, millorar o canviar. Vale? Sí, bueno. Nosaltres, com sabeu, tots aquests projectes porten expropiacions que a ningú li agrada. Està clar que nosaltres no som responsables, evidentment, no ho hem creat nosaltres. El que està clar és una cosa, nosaltres sí que hem presentat ara unes coses que pensem que es deuen de millorar, però n'hi ha una que al grup popular no li s'ha fet cas, que és la de la plataforma, perquè augmenta l'expropiació. Damunt la solució que es fa augmenta més expropiació a un bé de Beniarjó. Aleshores, on no entenem per què no s'ha fet en quant a la continuació d'encreuament de l'autopista. Però Borja, t'ho vaig comentar, perquè el tècnic considera que no és així viable, que m'entens? Vull dir que no és per res, així com tot el que van parlar, tot el que s'ha posat, Considera que no van a permetir-ho. Considera que no és viable el que se ho accepten, considera, però no considera ni preguntar-ho, per veure la possibilitat de poder expropiar menys a una persona de Beniarjó. Aleshores, com no me justifica tampoc, ni proposo dues solucions, nosaltres anem a votar en contra, perquè si damunt que són expropiacions, damunt anem a provocar majors expropiacions, pensem que no, evidentment. És que ja està, entenc que el tècnic és la seva responsabilitat, però nosaltres no anem a acceptar-ho, per almenys provar-ho, que després ens farà cas o no ens farà cas, però com a mínim nosaltres, hasta la màxima opció para que s'expropi el menys possible, evidentment. Aleshores, anem a votar en contra. I ho tenim superclar. Jo crec que quan es planteja, quan ho van pagar i quan ho van parlar jo, ja vaig dir. Ja vaig dir que no se m'havia fet cas a l'acció sol·licitada. No, vaig dir perquè no s'havia fet cas, no, sí que s'havia comentat. El que passa és que va dir que això, que no era així, que no tenia que anar així, anava conforme ho ha visitat el projecte. No puc discutir aquesta cosa perquè això és tècnic. Jo, hasta ahí ple. Aleshores, jo com a tècnic i sobretot com a consellera de l'Ajuntament, velar per els veïns. No, està clar, home, això és el que es pretén. Doncs ja està. Deixa la nostra. Nosaltres ho vam estar mirant tota la comissió, ja ho va comentar, la conselleria vol fer-ho, nosaltres estem, crec que tots d'acord en que es faça, n'hi ha aquesta puntualització que no està d'acord en un tram o en concret que no, segons diu vosaltres, el tècnic us ha aconsellat que no es faci així, nosaltres, per la nostra part, volem que es faça, veiem les al·legacions correctes i aquesta al·legació en concret, si el tècnic creu que no és convenient, jo no soc tècnic, ell és tècnic i sembla el que diu, jo no soc tècnic i m'ha de fiar del tècnic de l'Ajuntament, no tinc cap problema. Però això és el que vull dir jo, que no és que no es faci cas, sinó que el tècnic considera que no seria viable, per la qual no la poso com a al·legació perquè no té ningú sentit. Vale, entonces, pues res, bueno, són opinions. Si voleu passeu a votació. Vots a favor? Vots en contra? Passem al punt 8, informació si procede en bonificació de l'ICIO en declaració responsable d'obres per a la instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum a instància de part. La comissió informativa del passat 25 de gener, per unanimitat dels 5 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde, primer, aprovar la bonificació de l'ICIO sol·licitada en la declaració responsable de data 12 de desembre de 2023 a instància del NIF 2421 per a la instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum en carrer Constitució número 11 d'aquest municipi, segons el següent desglossament. Pressupost instal·lació sense IVA, 5.240,80, ICIO 130,70, bonificació del 70%, 91,49 euros, quota ICIO bonificat, 39,29 euros. Segon, aplicar la bonificació aprovada en el càlcul de la quota tributària corresponent a la declaració responsable al registre d'entrada
a instància de particular per a instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum. Tercer, donar trasllat a l'interessat per al seu coneixement i efectes. Bueno, doncs és que aprovem la bonificació que està en les ordenances i de la fotovoltaica, de la persona que ho sol·licita. Vale? Suposo que està clar, no? Però passem a votació. Ja n'han aprovat alguna que altra i alguna que aprovem. És pur tràmit, inclús a la comissió has comentat Sí, que... ja ho dic, ho tenim pendent de mirar per si acas poden llevar este tràmit, no fa falta que passe pel pleno i la gent quan el demana pues ja se li comprova que està tot correcte i se li fa, exacte, i així no s'agilitza. Vale? Vots a favor? Vale, s'aprova per unanimitat. Punt 9. Moció que presenta el grup municipal Compromís per a la protecció dels cítrics valencians. Ai, perdó. Primer, anem a votar la inclusió en l'ordre del dia perquè no es va passar per comissió. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Perdona, Marc, ara sí. La moció que presentem, com diu el seu títol, és en defensa dels cítrics valencians. Este any ja ha començat en contundència la recent arribada al port de Castelló d'un enviament que contenia prop de 3.000 tones de taronges egípcies i en plena campanya de la taronja en València. Són els acords que tenim, està havent una ingerència, una importació de cítrics de fora en plena campanya així, el que comporta és que no puguem defendre, és per resumir, per no fer tota que no puguem defendre el preu nostre i el perill de que estiguin entrant certes malalties de companyia de taronja perquè no ve tractada conforme es tracta a la Unió Europea. A part, també els INRI estan tinguent modificacions de les entrades en els ports tant de l'autoritat portuària de València com de l'autoritat portuària de Castelló. Bonificacions que són de 40 i el 30%, que venen bonificar el que és l'accés al port i les taxes que es paguen al port. Per tot això, nosaltres creiem que això és una competència desleal directament, i el que està armant en França, en Itàlia, en Hongria, en Romania, perdó. Algo de raó menege, en Portugal també. Sí, has començat avui. Sí, estan tractant el tema. El qual vol dir que és una cosa que afecta no només a nosaltres, als llaurers d'ací valencians, en aquest cas un cas concret, però que l'agricultura a nivell europeu crec que estem fallant i prou en aquests tractats que estan fent tant en Àfrica com ara volen fer en Mercosur. Això no està a la moció, però aprofite aquesta actualitat. I per tot això el que anem a demanar que, com a proposta de resolució és que s'insta la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca a incrementar les inspeccions i els controls de les empreses citrícoles importadores ubicades en la Comunitat Valenciana per tal d'evitar la presència en cítrics importats de qualsevol plaga o malaltia procedent de les importacions de cítrics de tercers països en plena campanya citrícola valenciana. Instar a la Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca a incrementar les inspeccions i els controls de les empreses citrícoles importadores ubicades a la Comunitat Valenciana per tal d'evitar la expedició amb una etiqueta de procedència de la fruita que no es corresponga a la realitat. Instar a les autoritats portuàries de Castelló i València a revocar les bonificacions de les taxes portuàries a cítrics procedents de països amb presència de plagues o malalties de quarantena. Instar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació perquè du a terme totes les gestions necessàries des del Govern d'Espanya per incrementar els controls i inspeccions als ports de Castelló i València, incloent el port de Sagunt i el de Gandia, respecte a les importacions de cítrics procedents d'Egipte i que vetlen per la seguretat fitosanitària de les plantacions de cítrics. Instar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació a defensar al si del Consell de la Unió Europea l'aprovació de mesures que eviten l'entrada de plagues procedents dels productes importats des de tercers països. Instar al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació a defensar al si del Consell de la Unió Europea l'aprovació de mesures que eviten
el dúmping ambiental i econòmic que es desprèn dels tractats comercials internacionals entre la Unió Europea i els seus països. I donar compte d'aquesta resolució a totes les instàncies del mercat. Fernando. Bé, per la part nostra, per la part dels socialistes de Beniarjó, hem de dir que sempre hem defensat i recolzat a l'agricultura valenciana i, com no, als seus llauradors. En aquest cas, els cítrics valencians, concretament les nostres taronges, porten massa temps sofrint una devaluació econòmica important degut a diverses qüestions, com ja hem dit, entre elles les plagues fitosanitàries que venen d'altres països en les seues importacions. Així, sense anar més lluny, així en el nostre terme es poden veure les conseqüències d'aquesta devaluació, parcel·les abandonades, ja que la seva rentabilitat es veu any rere any més devaluada. I una de les causes d'aquesta baixa rentabilitat és la incidència de tantes plagues que venen de l'exterior. Per tant, nosaltres anem a recolzar aquesta moció, perquè creiem que és necessari que s'incrementen els controls i les inspeccions en els ports espanyols per a evitar l'entrada d'aquestes plagues que tenen aquestes conseqüències tan negatives en les nostres taronges. Creiem que la nostra taronja està sent maltractada en molts sentits des de fa massa temps. I per tant, com tota pedra fa paret, nosaltres des d'ací anem a votar a favor. Molt bé, gràcies, Fernando. Borja. Bé, com heu dit, amb dos partits, evidentment, nosaltres també anem a recolzar aquesta moció. Simplement una puntualització, perquè pensem que ja que instem al Ministeri d'Agricultura en el punt 4, podem instar-los a que controlaren tots els ports, en especial així, perquè també ens poden entrar per un altre port. Aleshores, si augmentem el control en tots els ports, evitarem que ens entren a més. Simplement aquesta puntualització, perquè tots sabem que, a part que ells ens porten les plagues, el llaurador d'ací sí que té que fer front a uns controls fitosanitaris que li costen uns diners, amb la qual augmenta aquest preu, i després els almacens, a l'hora de tratar-les, també implica un sobrecost, aleshores tot va assumir i els altres no se fan aquesta cosa. I al final perjudiquem la nostra taronja. Res més, simplement, si us pareix bé, si no... Perdona, no t'acaba... En el punt 4 s'insta al Ministeri que du a terme les gestions necessàries per augmentar els controls d'inspeccions. Castelló, València, Sagunt i Gàndia. Però pensem que ja que estem al Ministeri, que aquest control se faci en tots els ports, perquè si es faci... Para tots els ports d'Espanya es refereixen. Però... Ho dic jo perquè la redacció, si em pareix bé, us pareix bé, seria, en tot cas, incrementar els controls d'inspeccions a tots els ports de l'estat espanyol i de Castelló i València ambiental en particular. A tots, i en particular, o en especial, o en més que això. Ja que ho elevem al Ministeri... Sí, no, jo ja he dit en la meva intervenció que el que n'hi ha que incrementar és el control en tots els ports espanyols. Jo ho he dit. Vale. Controls d'inspeccions... Vale. A veure, en tots els ports... En tots els ports de l'estat espanyol i en particular el de Castelló i València, incloent el port de Sagunt i Gàndia. O en particular, en especial, l'atenció... Amb especial atenció, us pareix així, vale? Amb especial atenció... Els ports de Castelló, València, Sagunt i Gàndia. Amb especial atenció... Ja continuem als ports de Castelló i València i entre parèntesis incloent-hi el port de Sagunt i el de Gandia. Continua igual, ¿vale? Correcte. Vale. Hay que salvar esto, sí, vale. Una esmena. Vale. Bueno, vaig a favor de l'esmena, vale. I vaig a favor de la proposta, vale, pues ja està, per unanimitat. Punt 10. Assumptes d'urgència. Algú té alguna cosa? Per la nostra part no res? Marc? Vale.
Passem al punt 11. Control i fiscalització, òrgans de govern. Bueno, doncs teniu els decrets que els teníeu en l'expedient, trobo que estan pràcticament, no sé si n'hi haurà algun que no estiga massa clar, però jo us he llegit i la veritat és que estan prou ben explicats tots. De totes maneres, si teniu algun dubte en algun llibre. Popular, digueu. Ah, no, això està bé. Perdoneu, sí. El 570 m'imagino que serà un local comercial. 570. Sí, pues tranquil·la. 570, sí. Este ja ve de darrere, ¿vale? Vale, és que Este és ese. dona Ve de darrere. que no venia a la direcció, dic, Sí, vull pensar que és un local. És un local que ve de darrere i que ja li ha reclamat i ara ja està, si al final les tindrà que tancar, perquè no pinxa. Pues ja us dic. Crec que ja en portem. Ja en portem alguna carta. Ja en portem alguna. Ja en portem alguna carta. No està massa lluny. Vale, el 574. 574. Vale, és el que diu ahir. Sí. Ordenança per vertir de proposta mobles. m'imagino que ja s'haurà executat la sanció. Sí, es fa la proposta i s'envia que me lo tramita tota l'empresa esta de Alan. Vale. El 594, 594. 594. Vale, és el... Havia caducat, no? El procurador s'ha muerto. Ah, veus, ja sabia jo que algo havia passat. Sí que ha caducat. Que el sí que havia caducat. No, jo dic que ja estem en un altre lluny. No, Vale. Son los poderes Que favorables y falleció el procuradores. procurador que teníamos en Valencia o algo así. Y han tenido Y que entonces hay tornar que a otorgar fer els unos poders. poderes. Vale, els van firmar l'altre dia. Vaig anar jo a firmar. Descansa en paz. Sí. Bueno, a ver si sucedió. Sí. El 00, el 3, del 24. Vale, el 3, sí. No vaig a dir tots els. El 3. Això només és per a les jacarandes o... No, serveis de ser poda tota- de tots els arbres. Vale. Que s'han fet, Fernando, no? Tots els Sí, parques. la poda general. Com he vist per ahí de l'Ajuntament, sí que fem alguns Sí, nosaltres fem treballs. alguns, però altres, el que són els arbres grans, això, que no soc Fernando el regidor, Sí. ho explicarà. No pot. Els arbres més grans que nosaltres, perquè lògicament. no de tots els anys. Jacarandes, les morelles. Sí. L'únic divendres que va ploure estaven Sí. aquí pobres banyant-se Sí, i ja. Tu hi ha molt de contracte? 6.000 o per I el ahí. Fernando ho Val, sap, val, perquè jo val. no me'n recordo. 5.000, entre 5 i 7.000 i 6.000. Val. No, és una xifra aproximada. Alguna cosa més? No, per part No, del està partit. tot bé, és que quan ho llegis està bé. Marc, vosaltres, Joan. Sí, A veure, volia preguntar pel el 562. 562. Sí. Vale. Ah, mira, no, espera. Bueno, vale, ja. Bé, és el que diu ahir. Ja. Pues volia... És que ahir... no se renovarà Sí. Este menillo. Vale. Jo m'imaginava Anava a dir, però este menillo, ¿vale? Perfecte. Vale. Passem al... No, ja no la bolsa, sinó el lloc, que és el que vam parlar, que ja hem començat en els tràmits. És que com us ho vas comentar, jo l'he vist. Sí, jo... bueno, perquè, claro, tot requereix un temps, tot, pues, bueno, com ja no... tu diguem que hasta l'11 de maig no tindrem encara... No, i l'11 de maig no ho sé. Tindrem ja, sí, estarem en el procés, ¿vale? definitiu. Estarem en el procés pel lloc definitiu, ¿vale? Que no el tindrem l'11 de maig? No, Val. segur que no, veritat.
Jo vaig fer la meva queixa en el plenari de novembre perquè en desembre no n'hi ha. Novembre, diciembre, gener, febrer, abril, maig... No, Marc, tinc en A veure, compte que qui tenim hem més tragut per coses. treure una bolsa i fer les coses ben Que fetes? no anem No a fer- teniu no ganes anem a de fer treure- les no coses anem ben a treure fetes? una bolsa, anem a No, treure el no. lloc en bolsa. No teniu ganes de fer les No, coses ben clar, fetes? doncs no tenim res més i plenes coses més i tenim doble d'obres Estic i igual. licitacions. Sí, no, Pues escolta, si no tens pagueu igual- factures, no teniu Pues altres si coses que tens fer. igual, Marc, doncs així no és com anem a fer-ho. No Vale. tinc igual que no ho feu. Em pareix fatal que no ho feu. Pues si tu penses que és que no tenim res més que fer i que per No, això no ho fem... Pues no, estupendo. si tu penses que això és el menys important, que tot és No, més no, important si que això tot per és fer, important, tot és important. però això és molt important, No, clar que és perquè important. esteu donant treball sempre el mateix, i n'hi ha gent que ho necessitarà més que aquesta gent i les bolses es fan pel que es fan. I així vosaltres esteu rodant en les 4 o 5 persones sempre, per no treure una bolsa, que heu tingut massa temps per treure-la. Anem a treure la plaça i es convertirà en bolsa. Ja vos ho van dir i així no es com A veure quan. I mentre A veure quan, beneficiant-se sempre els mateixos. a veure quan ho I faig. mentre beneficiant-se sempre els mateixos. Incomplint les bases de les mateixes No bolses. s'incomplixen les bolses. Sí, que s'incomplixen. No, senyor, perquè ja ho han revisat i no s'incomplixen. No està la clàusula de lo de No la... s'incomplixen, no senyor. Marc, ja ho Vull has que dit una, diverses vull voltes. que una còpia de la... Ja, de les bases. vale. Vull que una còpia Dóna-li de les una bases. còpia. Ja li l'han donat diverses voltes, però em dones No, una altra. eixa jo no... no Vale, jo pues no no s'incomplix ninguna de les bases, si no, no Ah, vale. estaríem fent-ho. Vale. Vale? Ja ho han mirat per activa i per passiva, vull dir perquè en cada d'això ho dius i nosaltres el diguem, ja van dir el que anàvem a fer. S'has començat a instrumentar i anem a fer-ho així. I es traurà la plaça, no anem a treure una bolsa per després treure una plaça. Es traurà la plaça en bolsa, Molt bé. perquè quan plegui l'estiu deixa bolsa, que sempre en estiu necessitem 2 persones, doncs vaig a cobrir-se, o després per malalties, o per lo que siga. Vale? Entonces I va mentre fer-se els així. mateixos de sempre xupant del Va fer-se així. Em pareix no fatal, lo següent. Va. I ho tinc que dir. No, doncs ja ho has dit. Dit està. Més coses, Joan. L'expedient 557, que és el de... 557 tornem a rebre, no? Sí. Està clar, decret de declaració de desert del contracte privat dels llavis jubilats. Però n'hi ha novetats, no n'hi ha novetats... Ni novetats, això ja ha caducat i s'ha acabat. Però n'hi haurà que treure algun altre o alguna cosa, Pues ja el trau. Home, l'han tret que 4 voltes? 3 voltes? Pues la quarta li tocarà en el 2024 en algun moment. no? Hi haurà que veure com ho fem, com ho traguem i tot això, no? N'hi haurà que veureu, que no ho has vist bé en 3 voltes. Que vas a treure de nou igual. Però no n'hi haurà que... No, de N'hi haurà moment que no, canviar... de moment no anem a N'hi treure. haurà que canviar alguna Heu cosa. decidit no treure No, ja més. de moment no anem a treure, no. Ho traurem este any. Quan tinga que treure, farem com han fet les 3 anteriors voltes, consultar-ho i entre tots intentar a veure com ho podem treure. Cada volta ho han de d'una manera i sempre consensuat amb vosaltres. Em referia a això. Que quede clar. Em referia a això. Vale. Pues Això està clar. entonces, quan li toca el torn a este contracte, perquè si després de 3 voltes no s'ha presentat ningú, no estem ahí a la porta esperant, luego pressa no n'hi ha. Este any acabem de començar, estem, ui, què és, 1 de febrer? Sí. Vale, anem bé de temps, continuem. Una pregunta, i regular l'ús d'eixe local, porteu alguna idea de regular-lo mentre no es trau el tema? O tampoc és important això ni necessari? Regular l'ús del local. No, eixe local està gastant-se. Clar que està En quina, clar que està gastant-se com... en quin base o en base a què o en quins criteris està gastant-se això? Pues igual que està gastant-se la sala d'exposicions o... Vull dir-te, en Això principi, la quan la pregunta. idea era que es queda al bar, no s'ha regulat. En ello estamos, que la intenció és que regulen, a part de l'auditori, que ja el tenim regulat, que regule el resto de locals. Però vamos, en aquest aspecte no, perquè si la idea és que el bar isca, no té massa sentit, a mi el No, però que vull dir jo mesos. que el procediment és igual com això, demanar-ho i... Sí, és com quan les sales del centre social o la gent ho demana, sí, ja està. De fet, ara per exemple estan gastant els festers. 2 vegades. 2 vegades s'han gastat. Vale? Va, Més coses, Joan. volia preguntar pel 595, El 590. de la renovació de la il·luminació. Vale, això ja està fent-se.
Vale? Són les inversions de Diputació del 2022-2023, recordeu-se que vam aprovar canviar a l'Eig el que eren les instal·lacions esportives, el futbol i I això va quedar això? electricitat Pito. Pito? Sí. Que pot com La setmana passada vam començar ja en el camp I de es canvia futbol. Es canvia tot? Es Tot lo de canvien la- tots els focus. De futbol? Del camp de futbol i Poliesportiu. del El poliesportiu. esportiu també? Sí, és el que es va aprovar en el, és el que es va aprovar en el projecte. Vale? Ok. Volia preguntar també pel 625. 625. A veure, això... Vale, això eren A què les referia ajudes això? per al suport de l'escolarització. Es va fer un recurs per part de la persona que diu ahí i per les dues persones. Uno s'ha aprovat i l'altre s'ha desestimat. Però això quines ajudes són aquestes de... Ajudes al per a l'escolarització. Però això que... Era de l'any passat. Vale. Després, el número 4 d'enguany, el 004, El número 4. Sí, el de l'obra el teatre de Malèfica que van fer. Contracte. Es pot saber el que és la quantitat? Es pot saber? Aproximadament? No cal sé aproximar? si... 4.000, no? Isabel, 4.000, en IVA i tot, 4.200. Volia preguntar també pel 14. Quin servei era? Bé, és el servei que tenim de menjar a Menjar a casa. S'ha de menjar a casa. Sí, I és ha de canviat el menjar a nom. casa. Hem canviat el nom. Sí, es diu així. I això és És que és tot el l'any que costa això? No, això sol és d'un mes. D'un mes. És com per l'exercici Sí, no... fica del 23 i això pot ser que sigui tot l'any. Perquè el programa La cuina que el cuina és de l'exercici 2020, o sea, està... Però eixa factura és de 31 La 1 del del 12. 12. Que aquesta factura és de desembre És del l'últim mes. 23. D'eixe... Sí, però que no és de tot l'any. és tot No, l'any. no, la exactament mensualitat. ahí. I s'aprova... Posa el 31 de desembre i posa Sí. l'exercici 2023 i... Però és que s'aprova ja. independentment de la relació perquè Jo és que, a veure, tenia que anar a com- justificació de subvenció. com- vale? com les Per bec això igual- apareix un poc per ahí com que no té massa Ja posa sentit. lliure, Sí, ho he deduït perquè una data, ja sigui Sí. la data del decret és el dia 8, per Clar. això m'imaginava que es tenia que detallar per saber... Veu, què ahí ho era. diu, amb motiu de les despeses realitzades a l'empart del programa Cuina que el cuida exercici. De totes formes, això mos ho pagaran d'una ajuda per la Mancomunitat. Perfecte. I l'últim que volia preguntar era pel 54. Vale. La mercantil està va demanar llicència urbanística per realitzar connexions i li s'ha concedit. I sabem com tenen, la idea que tenen de tirar lo que és la línia... Ai, Joan, suposo que en el projecte estarà, però jo, com tu comprendràs, no m'ha parat a mirar-ho. El tècnic ha fet l'informe favorable i, de fet, ens van reclamar del Ministeri. Del Ministeri ens van reclamar perquè ho agilitzaren, perquè l'empresa no ens havia contestat i ells no havien pagat la tassa i, bueno, i ara ja està tot, per això vull que... Correcte, suposo que estarà. Perfecte. Vale. La meva part ja està tot. Muy bien. Una pregunta. Dime. És només per curiositat que recordo. Els decrets, a veure, que m'ensenyava ahir i no tinc com val. El decret 16, 15, no, 15, sí. Este arquitecte que apareix així, Sí. És el que està fent les obres estes de piscina i... però això va per l'empresa o això és... Aquest arquitecte l'ha llogat a l'Ajuntament. Sí. I això com és? Perquè normalment els arquitectes no treballen per l'Ajuntament. No, però l'altre no li... Bueno, l'altre home tenia molta feina i ha llogat a aquestes coses. Vale. Saps? Això és, el de sempre està en altre projecte i no en estos que no donava abast. Treballen junts o... Con el conviure, Sí, con el viure i l'edificat i el carrer mercat i tot es va dir, per tant no sé. I no buscar res. I no buscar. Vale. No, que algú coneixés. Clar, a veure el nom. Sí, doncs és això.
vale? Pues si voleu passem a preguntes. Bé, comencem nosaltres? Sí. El tema dels camions, l'altre plenari es va comentar que n'hi ha molts camions, bé, que ho entenguérem, també. Però una altra cosa, que ara ens han arribat diversos vídeos, frigos en marxa, un camió sense cap en el frigo en marxa, estem entenent-ho per... No tenim constància, Borja. Pues Ni la policia, ni vosaltres. Ara quan acabem, enviarem el vídeo, veureu les matrícules i veureu l'hora. Vale, perquè ja el dic que no... Així com a voltes has dit i dic, pues sí que tenim constància, esta volta, d'això no Perquè jo tenia. inclús puc entendre una parada de mitja hora, la puc entendre, però deixar ahí el remolque en el frigo enxufat, Pues no tenim, ja el dic, que no n'hi ha constància de ninguna de les maneres. demanem que es controle. Tots sabem la zona que és. Sí, però vull dir que si no hi ha hagut queixes, no... Entenc-me, a voltes sí que n'hi ha queixes, quan hi ha queixes es va, però que no tenim constància d'això. No han hagut queixes directes, on han anat a vosaltres, on toquen anar, que és a la policia, no han anat. Un tema és el tema dels abocaments incontrolats en contenidors. S'han aplicat del darrer plenari alguna sanció així forta, perquè Has abocaments... vist ahir que n'hi havia, no? Sí, però N'hi ha de més. preu. De preu són fortes, Borja. Sí, perquè a més si cada volta, mira, el carrer... No, ja va tocar... No té que dir-te res de mi, no? Sí. Vale. És com si ja s'haurà convertit això en un hàbit. Sí, està fent-se un hàbit. I, claro, i què fem? Vull dir, és un problema perquè no sempre saps qui és la persona o persones que deixen aquestes coses. No és fàcil saber-ho. No sé si anunciar-ho, la quantia d'alguna manera, i s'estan aplicant. No tenim inconvenient en les fotos que tenim, ficar-les per les xarxes, dir que la quantia són 750 euros. Hem fet de tot. Posa els contenidors. Ho fiquen en els contenidors, En els contenidors van posar pegatines. Ja, però que sàpiguen que estem aplicant-ho. Potser es sí, pensen jo que crec a la pegatina no li tenen A por. més de 4 li han plegat, vull dir-te, sí, Ja. té que saber. Però, bueno, pareix que no ho sé. A la millor per vergonya no ho diu. Però últimament per vergonya no és ho una cosa per de més, Jo la deia, ja vaig estar parlant Si de la algú policia. pregunta sí que li dic, mira, ja estan aplicant-se... No, ja fa que Ja estan fa, aplicant-se, si sents que està sancionat, és a dir, perquè al I final són es fortes, converteix són en un fortes. problema, en un gran problema. Sí, un gran problema. Bé, el projecte de l'escoleta, he vist que s'ha aprovat per decret, comptava que ho parlaríem Això ho vaig enviar. en la comissió. Sí, perfecte. Ah, mira, i no ho vam dir, No vam parlar. dir, ho hem sigut Vale. Indicar diverses cosetes, i és que si és el que ens heu passat, és el que ens han enviat, posa preu d'execució material de l'obra 83.000 euros. Això crec que hi ha un error ahir, està modificat. Ho heu modificat? Sí, perquè ahir s'ha tingut que modificar. Varias veces hemos Sí, buscado. perquè no quadrava en el tema dels números. No quadrava, no, de 16.000, Sí, el copia és i que pega era perquè hi havia el copia 83.000. pega, sí, inclús dalt crec que posava cementeri en vez d'escola. No, els Sí. peus. Sí. Pues Sí. tot això s'ha corregit. De fet, ja el tenim l'informe favorable de lo del pati de l'escoleta. Una altra pregunta, ahir se mos va proposar per part de la directora de l'escoleta tot el que necessitarien i es va fer una memòria valorar. Ara hem vist que s'ha fet pràcticament ni la meitat, no, res, menys, perquè hi havia moltes més coses. No, el que ha I no dit, s'ha el fet. que s'ha parlat en la directora, el que ha dit ella. En la memòria que es va fer, estic parlant de fa un any i pico, es va dir més coses a fer. Però bé, això
si s'ha decidit Està així, parlat... si la va directora parlar no en vol, ella, vale. no us he dit El que no entenem és qui ha adoptat la solució de tots els 350 metres de pati abocar-los al pàrquing. Perquè el dia que plou ahí serà divertit, no lo després. Sense un clavegueram, sense un desàuie, ja, o sigui, agarrem el pati, l'aboquem al pàrquing. De totes maneres, quan vos vaig enviar-hi el projecte, El 31 del 12 s'aprova el 8 de l'1. No, vale, però vos vaig enviar, vale, en desembre, vale. No, que jo crec que ja me'n recordava. Aunque l'havent Vale, comentat de la obligarem- comissió ja estaria aprovat. No, però dona igual, a veure, no passa res. Si hi ha coses que es tenen o quan es fa l'obra, vull dir, si això és una cosa que després té que comportar un problema i es tenen que traure per lo de l'aulla, per l'evacuació, doncs jo ho miraré, vale? És que damunt s'evacua per la porta i al costat està la sala de màquines que té un desàuie. Evacuació. Aleshores, este és el nou tècnic? Sí, no, este ja és el nou tècnic. Perquè l'altre no podia. Sí, Doncs comencem bé. vale, evacuació, àudies, vale. Poc estudi del projecte. Comencem per allí. Val. Parlant de tècnics, continuem en la seguretat i salut, en les obres, ens la passem, menys en el que presenta el tècnic, que ens ho cobra i li ho paguem, ja van dir que al final el millor que farem és tècnic que no compleix les seves obligacions, no li se pague. No podem estar així, pagar un projecte de seguretat i salut que valga X diners i no apareixen per l'obra. Que reclamem diverses coses, tampoc. Després valles per terra, o sigui, acopio de materials perillosos, o sigui, i continuem, és que és una obra, lo mateix, una obra, lo mateix, i se continua, i se continua, i se continua. És que ja ho han dit moltes vegades. Ho ha comentat el dijous, però és que- i de fet s'ha parlat també amb la persona encarregada de Però l'obra. és que la policia, o sigui, també té l'obligació de dir-los si no estan complint aquest tema. Jo crec que la policia... Perquè les valles tallen carrers com volen, trauen les senyals com volen, sense senyalitzar-les, sense res, no deixen passos peatonals, o sigui... Jo és que em sorprèn que a voltes d'estar, perquè jo passe per Pues- allí, pues no ho he vist així, pues estem- no sé, passarem a diferents hores, no sé. Podem preguntar a tots els que han sofrit les obres. No, I i assustats estem en el carrer Mercat. I parlen la gent que està allí, vamos. En el carrer Mercat És l'obra que pràcticament no han tingut ninguna queixa. Pràcticament, sí que n'han tingut algunes, sí que n'han tingut, però pràcticament, jo Mira. crec que l'obra que han fet ara que menys queixes han tingut. L'acopio, El veïnat, per estar a Xina, estic parlant de fa uns anys, un xiquet de Beniflà va estar a punt de la mort. Per un acopio de Xina. I ho vaig dir, el primer dia que encara havien començat, i ho vaig dir, aquest acopio no està correcte, continua estant a Xina. Si esperem, si volem esperar, clar, la responsabilitat del tècnic, al final esperem que passi la Jo desgràcia. crec que si va el tècnic, ho mira i considera que està correcte, doncs escolta, jo no soc més que el tècnic, jo no soc més que el tècnic, ja el dic. Entonces, de totes maneres, després de la comissió, que ja ho vau comentar, jo li ho vaig comentar al tècnic. Ja no podem fer més. I el tècnic va anar i va parlar amb la persona que està encarregada d'això obra i em dic que és l'obra que menys queixes han tingut. Però del tall del carrer sí que és... El que treballa en obra s'ha comès una obra, Borja, jo no Sí, puc és que explicar-te jo el que és he treballar en treballat. obra. Massa voltes ja ho sabem Jo he que tu treballat. has treballat molt I si d'anys vol, li en pots diferents portar obres. un exemple que el coneixes a l'alcalde de la Font del Carros, que vaig fer una obra en un carrer de 3 metres. Pregunta-li si es van mantenir tot, perquè teníem el tècnic Jo no allí. dic que no, Però és que Borja. si no, així paguem i ara, fes el que Jo vulguis. dic el que ha fet i el que el tècnic considera. No ho sé, no tinc inconvenient en dir-li totes les voltes que faig a falta, que tu consideres que no està bé, però bueno, al final són percepcions entre tu i el tècnic municipal. Al final, perquè ja el dic que jo passe per ahí, controle l'obra, no sé, i ja el dic, menys queixes, però que qualsevol obra està d'obres de veïnat, que no les fem nosaltres. No passa res, jo em prenc nota altra volta i dic que no s'ha millorat des que jo ho vaig comentar. No ens costa res.
tall de carrer sí que són rics. Mira, m'alegre, Això ho gràcies. acaba de dir fa un moment que sí que Menos és mal. cert. Vale, bueno, pues mira, algo es algo. Jo, per acabar, i el tema referent a la licitació del local dels jubilats, Sí, 3, no? Fueron? Jo he perdut la cuenta. 3 o 4. L'altre dia pensàvem i no me'n recordàvem si eren 3 o 4. Tres Creiem seguro. que són 3. Sempre s'ha tingut sí. pressa. Sí, Yo El creo verano del yo 22. creo que son 3. jo crec que són 3. 3, crec que són 3. Vaig a fer una pregunta així a l'aire per a pensar. Vale. O sigui, sempre hem tingut, només no s'ha presentat ningú, ara tornem a obrir, millorem-les, a veure si es presenta algú. Ara, després, altra volta. No, presentarse sí Ah, que son presentar. sí. Va presentar uno, Después però en no manar, va, exacte. etc. ¿Vale? El tema és, ara ja pareix ser que no tenim pressa. Ara ja no n'hi ha pressa. Eixa no pressa és degut a un conveni entre l'associació de jubilats i un empresari? Aleshores, no tenim pressa en tindre el local parat? Ah, no té res que veure, ojalà ho tinguérem alquilat. La perquè meva això és un sensació, servici. perquè de fet No, Marta ha senyor. preguntat, crec que t'ha No. preguntat, però bueno, anem a treure un guany? No, ja han dit que el traurem el guany. Jo t'ha dit que quan no te... No, jo, si m'has escoltat bé, jo dic, quan no tenim una ristra de gent esperant, però no em referia a esperant per anar al local, sinó esperant per alquilar-lo, perquè a prova ha estat de que de 3 licitacions que han tret, vale, en la primera no es va presentar ningú, en la segona, Sí, va quedar La de primera no, nadie. perdó, en la primera La primera nadie. no es va presentar. Primera queda de ser. Pero no, Pero sí, que pero no se hace presentó. nada, ni En la prestaba No segunda presentó. se presentó dos Sí, y... y prestó la garantía y todo. Vale, y luego dijo que Y no. luego que no. Vale, y en la tercera es va presentar una que quan li vas demanar també va dir que tampoc. Ja està. O sea, lo que jo vull dir és que no tenim persones que volen anar a treballar al local. Per això és una no presa, però claro, ojalà, si no, per què volem allà el local? Si lo millor és que allí estiguera el que toca. Ocupat. I no, i encara, independentment de que l'associació de jubilats, que no tots anaven al local, tinga un altre lloc on anar, i el dic jo tu, que els homes continuen volent anar al bar on anaven. En la meva modesta opinió, jo crec que estem confundint coses. Una cosa és que no tinguin interès en el local i una cosa que no tinguin interès en les bases que es presenten per accedir al local. Perquè potser no té interès, llegir les bases i ni es maneja, que això no ho sabem. No hi ha ningú que vingui així a dir és que les bases que ho posaran no m'interessen. Sí que venen, Marc. Bueno, Sí que entonces venen, ja no no. són els dos, uno, dos... No, que jo sàpiguem, diré, ja sí que veiem. venen i per això, com vosaltres sabeu No, massa perquè- bé, s'han anat modificant a cada licitació, han millorat, diguem, les bases de cara Però a quan eixa han que demanat la primera diu volta. les bases i es queda encara perquè diu que les bases a mi no em convenen, sabeu qui són? No ho sabeu. No, això Entonces, nosaltres no no podem sabem saber-ho. realment, no sabem realment la gent que està interessada. No. Això per una part. I per una altra part, jo, si de veres n'hi ha interès, que no ho dubte, en que s'altera el local, en que aquest local s'empleï, Claro. quan més temps tardem, per el que siga, estem tardant doncs, perquè no n'hi ha tal, perquè no... No, perquè no fa- estem ara licitant obres, ara estem licitant obres que No, són no, més dic que estar, no Ah. així, doncs perquè no hem sabut, entre tots, perquè ho hem fet Sí. entre tots, és veritat, Sí. no vaig a negar-ho, No hem m'hem sabut acertat. apretar la tecla No que m'hem toca, no hem acertat. sabut donar-li, però també és cert que quan més tardem, menys interès tindrà, perquè la gent, això és un negoci, i un negoci, ho sabem tots els que estem així, un negoci, quan més temps està tancat, després menys interès desperta la gent. Quan més el deixem caure, pitjor. De totes formes, també vaig a dir una cosa, ahir les bases tindran que plegar hasta... A veure, això sempre ho han comentat, està Sí, sí. clar que tu tens allí unes obligacions perquè també tens un preu molt especial. Sí que sí. Tu no pots traure, ni seria decent per la nostra part com a Ajuntament, que ho traguérem en igualtat de condicions No, fer competència d'apertura legal, això com a un bar privat quan estem fent un preu públic. Això està clar. Entonces, claro, què passa? Que la gent, pues sí, la gent s'ho veu i pel preu bé i després Però hi ha per les altres hores no. condicions i els horaris que són els que separa. Però és el que nosaltres sempre es diguem, és que si no, no tindries aquest preu. Tu vés-te on vulguis, demana't un alquiler, no una persona particular i mira a veure el que el cobra. Claro, tu podràs tancar i obrir quan et dóna la gana.
Esta és la quimera que veiem vosaltres. O no, perquè si no, no podrà O pagar. no, però bueno, vull dir que estàs en la teua llibertat d'obrir-ho tancat, ¿vale? Així, clar, lògicament hi ha unes condicions. L'últim preu que vam ficar eren 250 euros al mes, per l'amor de Déu. Més barat, no sé, més barat podem fer-ho. Sí, clar. Lògicament, si Sí, volem, quan ens juntem, si volem fer en 100 euros, doncs ho fem, vull dir, si no hi ha problema, o en 50 euros. Les condicions, doncs clar, les han millorat un poc perquè entenien que la gent necessita unes vacacions o necessita un dia lliure a la setmana, però mai seran igualitàries a una persona a un bar Llibertat particular. d'horari. Això està clar. A part, allà ara ja ho tenim tot, ens van fer una bona inversió. Ja, vull dir, si tot això ho tenim en compte, nosaltres a més ho hem patit, perquè ho han patit de totes maneres. La El meva- Frank ensenyant-lo, ensenyant el bar, l'altre està la secretària ensenyant el bar. Vull dir que... Però, claro, pues La bueno. meva pregunta de no presa era No, precisament no, perquè no, s'havia fet una inversió Borja, no té res que veure. Ojalà el bar el tinguérem obert. independentment de que m'ho van rebentar les portes. Ojalà que demà vaig disculpar. poguérem, no sé, alquilar-lo. Mira el que el dic, m'entens? Però no és el cas. Però bueno, per això dic, dins d'este any, doncs quan s'acaben les altres licitacions d'obres que tenim un temps marcat, doncs començarem en aquestes. En estiu no, que en estiu no. Tenim comprovat que en estiu no. Funciona. Eva, però crec que és un mal que està corrent, perquè els puestos on estan jubilant-se i estan deixant tones llars de jubilats, perquè l'altre dia em diuen que en Ador també ha estat tancat molt de temps. I setmana passada no el Moines. La setmana passada al Manyes també. Jo crec que és per això. Quan tenim van dir És que que clar, se les paguen obligacions són més fortes i té que ser una família que es pugui En el barri jubilat. que està al costat de Correus. Sí, que se paguen 100 euros. Però jo Setmana penso que passada- és per el tema d'això, de que clar, tu exigeixes un horari lògic, si no perquè tanque uno ja obligó a convocar, té no que té ser, pues, sentit. conforme ho han tingut, que fora una família que poden tornar-se... Bueno, bé, doncs ja això, mirarem però- si voleu, ara jo crec que no anem a traure les bases, ens tornarem a juntar i entre tots pues, a veure si aconseguim fer unes bases que vinguen més gent. Esperem que sí. A veure, el tema de la cabalgata de Reis, crec que no sé si ho vas comentar en Marc o el dia de la cabalgata. Per què no es modifica la ruta? Vull dir, que no isca des del polígon. Perquè està al costat d'un parc, els xiquets estan a lo millor allà en els pares, arriben les carrosses, És que- arriben La tots, culpa, perdona que et A veure. diga, però n'hi ha vivendes enfront, tampoc pots evitar-ho. no, allí pares ne van poquets i t'he de dir que vagis en el teu xiquet menut a veure allí com es munta, com s'organitzen les coses. Noelia, jo he eixit en la cabalgata i ara estic organitzant la cabalgata i considere eixe itinerari i la gent ho aplaudeix que és un itinerari molt correcte. La policia també, perquè és un itinerari molt recte i que la gent es pot posar a lo llarg de l'itinerari i això. Lo dels xiquets, jo he anat en cuidado cada vegada que d'això, perquè justament en aquest parc a aquestes hores i antes de ha tingut les precaucions perquè no veguen el que no n'hi ha que veure, ja està, perquè sempre tenia la il·lusió. Ja Jo li dic, recordo que venien per el terme, fent la recta del pont, pujaven, es feia comboi les en els cabalgates xiquets. d'aixòs anys suposa que no seria el mateix que No, anaven en cavalls, ho passa que entonces no Doncs és- portarien carrosses, No, anaven en carrossa. anaven en cavalls. Cavalls. Sí, clar, però ara anem en carrosses, és diferent, no portem animals i això... Y hay un robot que no se entiende. Hay un robot que què? Hay un robot luminoso que no se entiende, que pintan una cabalgata de reyes, pero bueno. Ah, el de... Les atraccions. Pues atraccions, visibilitat però bueno, bé, això pot a uno agradar-li més o o agradar-li menys. menys. Però el tema de que estigui al costat d'un parc, jo crec que hi ha responsabilitat. Si tu eres mare no vas a portar el teu fill. Però ja no per el Allí. parc, perquè hi Ah, ha vivendes vale. enfront també, que es veuen les carrosses, ahí veuen xiquets menús, vull dir que encara que tu no vulguis portar-lo, estan bevent-ho. Entonces, no sé si té algun altre lloc. Jo també. Vale. Queda pensat per l'any que Proposta en ve. l'aire, Queda, vull dir. queda pensat, clar. Hosti, Ja està. Vale. El tema de la barrendera que tenim, per què sols eix quan plou? O perdó, jo sols la ve quan plou. No, i se les complau, i se m'entén. No sé, pues ha donat la casualitat de que sempre que l'ha vist, excepte una volta en festes que ha fet falta a la plaça, Perquè l'altre dia la va entrar
part de granar, Només fa molt de és temps de que no no plou. fa falta, no ir. Justet el divendres va així. Sí, pues a què? Però no Estava anava a granar, anava que tenia de desembossar. Tenia que anar a fer alguna cosa, no me'n recordo què era. No sé, jo és que... A voltes s'utilitza per aspirar en les desàuies dels carrers. La barrendera es pot gastar quan es fa Però alguna de cosa. totes maneres, aquesta barrendera no és una barrendera eficaç per treure-la tots els dies i agranar el poble. És una barrendera molt fluixa tècnicament i no és efectiva. Sí, però potser, per exemple... I és més, cada vegada que la traus... En vez de tindre potser una treballadora en una bufadoreta que ni fa força ni fa res, una hora ahí, potser passes la barrendera o apartes tot... Passes la barrendera com si I no el la quedes igual. passares. Pues no la passava. Com si no la passares. Quan vulguis la traguem I damunt es trenca. Cada volta que es trenca, 800 eurets. No té... Eixa barrendera ni es trea No té antes, potència ni es d'aspiració. trea antes quan es va comprar, ni es trau ara per al mateix motiu. Vull dir, si antes no es trea quan qui la va comprar, Jo seria per algo. aquesta pregunta també la vaig fer fa uns quants Sí, no? anys Per a això. l'altre equip de govern que n'hi havia. A mi és que m'ha llamat l'atenció I que resulta que sí, que és de veres, no es trau perquè no és No efectiva. és efectiva. El que sí que va bé és pel tema de desembossar. Desembossar, Sí, per això vol dir desembossar en un puesto així un poc Sí, més sí, tancat que perquè va en un tubo. Va en Va en un tubo, li poses el tubo i S'utilitza, llavors la fa utilitzem succió, però quan té que aspirar a lo ample En el rodillo l'únic que fas és escampar. no té la suficient força per poder aspirar. Y no hay forma, Explicant els tècnics ja. no hay forma de poder darle más potencia de aspiración. Dicen que no. No, els tècnics diuen que no. Dicen que no. Entonces, pues això es trau pues, per aquestes coses, però ja ho dic, a veure, No l'ha aquesta vista. barrendera quan es pot tindre, Fernando ho sap més, no l'ha vista sola, és una empresa de... No, 10, no? No l'hem vist. 10, perquè era de Tres. quan estava el PP. Va 10. Sí, i Sí. entonces ja no es gastava, ja mos estranyava que no es gastava, ara ja sabem per què no es gastava, que no servia. És que ho És escampa. lògic. És que ho escampa. Ja des està, de és pronto. lògic. A més que llama l'atenció que s'entrava quan plou. Sí, però quan plau és per això, perquè sí que serveix per això, per els vellons i tot això, ahí sí que xupla, i entonces en vez d'estar ahí fent home, això sí que ho trau. Ara 15, Entonces a lo millor per això coincideix. L'altra pregunta és, el tema del polideportiu s'ha prohibit l'aparcament de les motos dins i no n'hi ha una zona habilitada com a tal per aparcament de motos. Què passa? Que els xicons, si la tenen que deixar al parc on estan els cotxes, els fa por perquè no està vigilada aquesta zona i que s'emporten una moto de 49 és molt fàcil. Entonces no sé si n'hi hauria alguna manera d'habilitar una altra zona d'aparcament més pròxima al polideportiu. Però és que jo crec que la zona del pàrquing del poliesportiu és el pàrquing del poliesportiu, que te s'emporten la moto pues, com si te la tens ahí davant de la Sí, carnisseria. però no està de tan Vicent. controlat, no té tanta... Pues està la mateix controla que puga estar, no sé, darrere del carrer de ma casa. Darrere de ma casa, que dona els horts, està menys controlat segur que en el pàrquing de l'escola o del pàrquing del poliesportiu, que és el mateix. Perquè en el moment en què aquest usuari de moto està en el poliesportiu, està la gent anant, eixint. Una altra zona allí és que no n'hi ha. Lògicament s'ha prohibit les motos dins del poliesportiu perquè dins del poliesportiu no és lloc per entrar motos. No poden entrar els vehicles dins del poliesportiu, s'entra a peu o s'entren en les bicis que es deixen allí en el lloc que n'hi ha per elles i les motos al pàrquing, com totes les motos. Però és que no n'hi ha tampoc una zona habilitada. Habilitarem una, si és per això, pues, habilita allí una resguardadeta, potser cara a la paret, que siga més, perquè no estigui allí enmig, i no li veig major problema que deixes allí la moto. Suposa que quan ixen per ahí per la nit o per on sigui se'n van a la playa o a Gandia o no sé a on, pues tampoc se la deixaran on puguen. A mi se m'ho han comentat, jo dic, Sí, sí que és pues- cert que antes s'entraven... De totes maneres, no, vamos, sí, no està mal el fer allí una zona de pàrquing de moto, que no n'hi ha. O inclús, és que, bueno, és que la porta d'emergència. Per No, això, ahí en el la dia part que no eixa n'hi ha. del- No. Per la mà part ja està. Vale, molt bé, Núria, gràcies. Edi, ¿tú tienes algo? No. No res? Vale, pues res. Pregunto jo? Vosaltres? Gràcies. Sí, Sí. pregunto jo. Volia preguntar per les obres que estan fent-se en Beniflà.
han hagut un escrit que han presentat veïns del poble i era per saber si des de l'Ajuntament els tràmits que s'havia fet algun tràmit per... A veure, sí que es va presentar un escrit perquè les obres, al no deixar circular, no deixar aparcar, pues claro, la gent de Beniflà està aparcant en la zona de Beniarjó, però bueno, jo li ho vaig comentar, li ho ha comentat a la policia, vale? Li ho ha comentat allí a l'alcalde, però lògicament no podem prohibir que aparquen així, igual que nosaltres que aparquem allà el dia de demà, o hasta fa 4 mesos o 5, pues que fora, lògicament. Sí que és de veres que estem mirant a veure si poguérem ampliar en aquesta zona un poquet la zona d'aparcament. Hi ha alguna zona que igual dins del nostre poble parla, que nosaltres no tenim competència sobre l'altre. En algun moment dic jo que van a les obres. No sé després com estarà el pati, però bueno, és un problema que... Això és un altre. És un problema que no podem solucionar com ens agradaria, perquè no podem prohibir que aparquen. En aquesta zona n'hi ha molt d'adossat, l'avantatge que tenen els que tenen adossat és que tenen la cotxera, que davant es pot aparcar, i poca cosa més, Joan, perquè m'està mirant, però que nosaltres trobem. No significa que si en algun moment algo, lo que siga, es pensa i se transmet i és factible, cap problema. Però Jo comentava també perquè estan obrant-se el que són carrers, que estan canviant el que són les voreres, i també hi ha voreres que estan tapant-se tot el que és el carrer i estan deixant sense zona per a poder aparcar vehicles al carrer. Per això t'ho dia jo, perquè l'altre dia em van comentar el que estaven fent en Beniflà i jo vaig pensar, pues sí que està molt bé, però claro... Si no ho acabem de coronar. Sí. Però això té mala solució perquè, claro, a veure, no podem dir tu aparques, tu no, perquè no es pot, és que no es pot, no es pot. No es pot i no és correcte. No es pot, no és correcte, però és que a més no es pot, podria ser més o menys correcte, però no. Ell sí que va dir qui passava i qui no passava. Sí, però, vamos, això per això dic, poder ser ja no és qüestió de que siga correcte o no, és que no es pot. Allí la cera aquella es va prohibir aparcar, es podria permetre tornar a aparcar si caben 4 o 5 o 6 cotxes. En quina? La dels Oms. El Sí, tapaet. això és el que estem mirant, exacte. Per fer tot el que és, perquè hasta quasi el cantó, que realment no molestaria, ahí sí que es podria. No, n'hi ha una zona després de lo que era... Havien denunciat a gent per aparcar. I per què? Perquè estava d'una cera. Ah, en la cera esta. Sí, perquè... Per costum de molts anys darrere sempre s'ha aparcat. Però tingueu en compte que això s'ha venut... Però d'una temporada sí, van posar plaques i van estar denunciant i ara ja no aparca ningú. Però eixa cera que digueu... Vale, ahí... Bueno, sabeu que s'ha venut la nave. I? No, que s'ha venut la nave. I ja està, és una cera, que es podia aparcar. Jo crec que és que aparcaven, és el poble d'enfront també, no? No, però si ara el poble d'enfront que aparcaven allà, que van aparcar allà, i els que no aparcaven allà, van aparcar allà, i el carrer darrere van aparcar allà, allà es tenen El problema no és aparcar o deixar d'aparcar el de la cera. No, el problema no és, però allà són 4 o 5 cotxes que caben. Sí, però estem intentant a veure si traguem que no siga aparcar a la cera, perquè la cera ja també està feta Ara que està així, no, el dia que l'arreglem... No, per això, ara que es pot i està la situació que n'hi ha en Beniflà, es podria fer una... No, però cera, Es podria fer una excepció. Com a cera, sempre està el formigó i ja està. És una moto va mirar, és cera. És cera i és municipal. Sí, però que no ha estat mai empisat com a cera, que ha estat en el formigó tota la vida. Sí, no, ja està. Cera és a partir de cada julio. Perquè la van fer no fa molt. Això és nou. Això no jo. Encara tenia molt jo. Bé, doncs ho mirarem ahir i també... Però que ara, excepcionalment, mentre fan les obres i tal, doncs mira, tornar a... És que el problema està que mentre fan les... Conforme diu Joan, el problema serà que quan acaben les obres seguiran sense poder aparcar en quasi en molta zona d'allí. A mi tampoc em pareix correcte que per donar-los una solució a ells deixem en una cera quan en altres llocs així
que No pot n'hi ha no aparcar les aparcar, ceres. diem que no poden aparcar perquè és una acera, com al pati. Parece És que que no estem és donant lògic. ahora, No a ells, parece que és estem per donant la solució a ells, nosaltres. però Però estem igual. donant la solució Però sí que li al la nostre. donem també a ells, perquè Ja. vull dir, al final Ja, és que és un però, carrer que és se igual, para. No, aquest discurs no el compartim. No estem donant una solució a ells, estem donant una solució d'aparcar. Perquè ells ven i aparquen així i evidentment ja ho ni sé. pot impedir-los que aparquen ni deuen impedir-los que aparquen. Resulta que hi ha una circumstància excepcional, que estan fent unes obres que allí no es pot aparcar. Si ven a aparcar en poden. Si hi ha un espai ahí buit que no s'aparca, doncs s'atura un altre lloc, el que siga. I està saturat-se un carrer. Però en si diem concret. que en una acera no es pot aparcar, tu has anat Jo no estic dient que s'autoritzi indefinidament aparcar, mentre dura aquesta situació excepcional. A mi ara que comparen en el pati que no n'hi ha obres, en el pati no persisteixen aparcar que no n'hi ha obres. Per ahir estem patint, encara que sigui del veí del costat, però estem patint una circumstància excepcional. I és donar una solució puntual, a un cas concret. I quan s'acabi, s'ha acabat. Ja està. A més, allí s'ha aparcat sempre i no han dit res fins fa uns mesos. No fa ni siquiera un any, fins fa uns mesos. Ja. S'han aparcat allí, fins fa uns mesos. Del 3 al 3 es va decidir que ja no es podia aparcar. Ahí s'ha aparcat tota la vida. No podia aparcar, no s'ha pogut aparcar mai. Es va decidir a començar a denunciar a la gent i obligar a la gent a que no aparcara. De fa uns mesos per així, que jo ho vaig preguntar i encara no m'ha donat l'explicació. Només perquè allí no pot aparcar, evident. 20-30 anys s'ha pogut aparcar, han deixat l'autoritat aparcar allí i ara de fa uns mesos no. A veure, I ara que fa falta aquest espai, es tanqueu en banda, no ho entenc. Han estat molts anys podent aparcar i fa apenas uns mesos. Ja, però és que s'ha llevat en quan haver hagut una altra solució, deixant un pas com Déu mana d'un metro, 200, perquè passa una calle de rodes, es pot aparcar. Si això té 4 metres. I tota la vida s'ha aparcat, i ahir és que s'ha aparcat sempre. Ahí lo que se té que fer és l'obra de la cera. Si després... Però no fem l'obra de la cera tot el que n'hi ha, és el que estem dient. No, fem la més menuda i muy bien. Però no pujar dalt la cera als cotxes, no aparcar dalt de la No, cera. però ara... A més, això ho va plantejar, quan no sé si les inversions del 2020, 2021 o 2022, 2023, que per això vam mirar a veure aquesta cera, si era municipal o què passava, que me'n recordi jo. El que passa que després, com tot, hi ha massa coses que fer i al final això es va descartar. Però sí que és de veres, és un problema perquè és una cera mal utilitzada, perquè ni és carrer ni és cera. Vull dir, al final ara mateix aquest tram està fet un desastre, que si vas a peu corres el perill de caure quan li ha passat algú, o en cotxe és una cera no pots pujar. Tenim ahí els dos problemes. I ahí sí que hi haurà que prendre una solució, igual ara en les inversions o el que siga, i donar-li la solució adequada a fer el tros de cera que corresponga i el resto aparcar. Perquè allí també para l'autobús. Aunque sigan volardos para que respeten el pas peatonal y se va a aparcar ahí. No n'hi ha ningún volardos allí que tenim en Almacén, aunque sigan volardos para que no deixi passar la gent. Que allí també para l'autobús, o sigui, és que també n'hi ha que tindre en compte que allí també para l'autobús. Sí, però Eva, Marta ho va dir, fa uns mesos, que antes també aparcaven ahí i parava l'autobús igualment. Mirem ahí i lo altre que se mira descarta. També volia comentar, Eva, a veure si podia sumar-se de quan en quan la policia per allí, perquè degut al tema del trànsit en Beniflà, que n'hi ha carrer tallat, en l'altre és així de molta gent que entrava per el primer carrer de Beniflà, esclava dins de Beniarjó i comença a fer tipus com si n'haguera una rotonda per pegar la volta. De Beniflà venen cotxes, uno agarra així com si fos la rotonda i uno que baixa cap a la rotonda per anar cara a la font, doncs allà arribes a un punt que el dia menys pensat hi haurà un accident ahí i algú se l'ha pegat. Però on hi ha la zona eixa xina que fan, antes de pegar la cera que estem parlant? Davant de casa dels meus pares. Quan es donen compte que no poden tirar... Una altra opció, estic pensant, igual és una tonteria, m'ho corregiu si penseu que no, una altra opció és eixa zona que delimitaria el que seria el vostre carrer, perquè hi ha un problema, i és que tu no pots delimitar, o sigui, no tens un carrer delimitat com este carrer.
línia. La línia... El que limita és la línia. Sí, delimitar la línia a lo millor, envolar-los de manera que entren els cotxes, però que no... No sé si això poguera ser efectiu, no. És estar ahí, no, és estar ahí. Si tingueres una rotonda així en el cruce, podries fer-lo així obligat i que pegaren la volta i anar-se'n per allà. Sí. Ho dic jo perquè la seva zona de pàrquing quedarà separada de lo que és la zona de carretera o de carrer, saps? Tu m'entens, veritat? Ara sí, ara sí. Claro. De limitar la zona de pàrquing... Claro, mira, imagina, ¿vale? Es que zona Beniflà, o sea, la raya discontinua o continua i zona de Beniarjó, però sense separació en lo que seria el carrer d'estos adossats. Vale, jo el que dic, ja vos ha dit, i si és una tonteria, pues no em digueu, és delimitar lo que seria la zona de carrer vostre, que evitaria aquestes coses. Moltes d'aquestes coses, crec jo, perquè ahí tenim molt d'ample, la zona dona molt d'ample. Vols delimitar la zona d'aparcament de davant d'ells? No és que vulgui delimitar la zona, vull delimitar-los el carrer. Lo que és carrer i lo que és carrer i lo que és carretera. Ja, però que els polardos s'acabaran on s'acaben els adossats. Perquè els que venen de Beniarjó, que tenen que tirar cara a la rotonda, no poden. Sí, però si tienes una rotonda sí, però no pots. Però no és igual ja, perquè jo sí que és de veres que pues jo també ho he fet, que tu el ve molt bé perquè tu vas a Xina, però quan tens tota aquesta zona tan ampla, tu garres per ací, ocupes el carrer d'ells, per això jo també ho he fet, i pegues per ací, però no estava al Vanguardia, el carrer de Vanguardia, el Vales i Vents, ahí s'han pegat la punta. Què passa? Que si tu tens el polardos hasta la punta, estàs delimitant el carrer, això ja no ho pots fer. Ja el costa més de fer-ho. Ja té que fer una maniobra. Ja té que fer una maniobra que no és normal. Vale? Doncs anem a mirar a veure si us pareix, vale? Això sí. Que faci l'informe de la policia. Mire la policia. La policia. Faci l'informe ja. Això sí que... Això sí que... El que voten el terme per tirar el fet. Això sí que, si això que ho paguem morat, això sí que es podria, no sé, no es podria, però ojalà. El què? És que voten el terme per tirar el fet. Que passen a Beniarjó. Perquè això al final sí que ho paguem morat que no ens correspon pagar, i això sí que tenim potestat de prohibir-ho, però veig com ho fa. Però bé, com ho fas? Una No, càmera? veig com ho fa. Mira, vale, doncs mira-lo desvolar-nos, val? Perfecte. Molt bé. Volia preguntar també si en el mes de novembre ho vaig preguntar lo d'esports senglars, a veure si hi havia alguna novetat. Vas comentar que s'havia ajornat una reunió que n'hi havia prevista, Ferran. Sí. S'ha fet? No, la reunió està complicat fer-se perquè posar d'acord a tota la gent és complicat. No, on sé que va. És complicat. L'únic que sí que puc dir que crec que en el mes de novembre vaig dir que anaven a llevar la gàbia de Beniarjó, la van posar en potries i ara m'han dit que van a tornar a portar-la a Rebegàs i Beniarjó. La de Refalcofer també van a llevar-la i la posaran al Moines, i la de l'Alcria, que n'hi ha una altra de l'Alcria, eixa la van a respectar però van a canviar-la de zona, en el mateix terme de l'Alcria però van a canviar de zona, van a posar-la més cap a Piles. Eixa és la novetat que n'hi ha. Jo noto així últimament que torna a veure moviment. Torna a veure moviment. Pues em diuen que van a canviar-les de potries i la de Refalcofer, perquè en Refalcofer pràcticament no s'està... Per així per la zona esta jo veig així que... I per això van a portar-la al Moines i Beniarjó. L'hort de Blai, quan més prop està a l'eixida del rec, que allí creix més la cressola, que està... Doncs tot és un clot. Tot, jo me'n vaig per casa, com em diuen que no ataquen... S'han reduït, però no s'han eliminat. Siempre y cuando no llevan crías. Si llevan crías te atacan a ti y atacan a cualquiera. De totes maneres, l'altre dia van fer una batuda a la zona del Real, perquè no com el van avisar, i jo després vaig preguntar a veure, i em van dir 8. 8?
que havien notat els casaus que s'havia reduït. I normalment en una batuda que Ne fan ells ne fan 20, 25... 30, sí, de 20 a 30, i per això ho dic, que entonces sí que... A veure, de Marxuquera, el problema que té que de Marxuquera per Palma venen molts. Tots els dies n'hi ha en l'autovia, n'hi ha a un costat i a l'altre. Però totes les setmanes en veus alguno. Allí Patates paga Per molt, això dic, no s'han eliminat, però sí que s'han reduït. Però el que parla és que la part de dalt, com no tenen res, Pues ahí pues... està. A veure. Ahí està. I per acabar volia preguntar, l'any passat vam fer reunions, vam vindre a fer xerrades de lo que és de conselleria sobre el tema de la comunitat energètica local. A veure quines novetats n'hi havia. Pues ara mateixa no cap de novetats. Vam vindre des de la conselleria, però no ho han fet, perquè vam estar també en conversacions en estos d'impacte que ens van fer els estudis estos solars i tot això, que també tenies que tindre antes de fer-lo de la comunitat, però bueno, jo ho tinc ahí com algo pendent perquè és més complicat del que pareix, segons em diuen, però tampoc ho sé. I no... Vam estar també parlant en aquesta empresa i en una altra, però això ja era l'any passat, no sé si en estiu, no sé si en estiu. I de moment no fem res. Retornarem al tema, però no, és que no... No interessa? No sé si no interessa, que és com més complicat de lo que pareix, saps? I no ho fem. No sé dir-te tampoc. Quan ho han parlat i venen a parlar, després es comences a veure un munt de problemes que dius, això no és tan fàcil com pareix, saps? I bueno, s'ha deixat ahí un poc. En Potries ho tenen més bé. En Potries ja ho tenen? Sí. Vale, doncs parlaré, si no sé, en Sergi. En Sergi, i li preguntaré a ells, perquè suposa que això, al final tu t'has de fer com una empresa o alguna cosa, a ells qui tenen perquè ho gestionarà tot. També estàvem esperant, perquè jo crec que l'any passat no ens van eixir, no n'hi havia, crec que, subvencions. Tampoc. I este any, ara de moment, encara no ha vingut res. Però bueno, jo parlo amb Sergi, a veure com ho fan, i si parlem amb l'empresa que li porten això, que li ho han fet. Parlant d'energia solar, les plaques d'ací estan al 100% de rendiment, d'ací dalt. Les plaques d'ací estan al 100%. Funcionen totes, m'imagine. No, que com van estar tan de tesparant... No, però recordem-se... Estan reparant. Ens va costar, no sé, 11 o 12.000 o 13.000 euros i ho van fer una modificació ja fa, crec que era en el 21 o el 22, 21 o principis 22, i sí, ja està arreglat. El que passa que després va costar de... No, jo sé que no estaven arreglat, estaven arreglats però no estaven en funcionament, sí, perquè ahir també perd un poc la veritat en els temes estos de lo de les plaques i Iberdrola i tota la història. Però vamos, sí, en principi pareix que ja funciona. De fet, ja estan descomptant en la factura i en un poc la comunitat, que ho havia perdut jo. Ficar jo al de Roto. En vez de Sergi, fica Jordi. Jo també he apuntat Sergi. Veus? No, és Sergi. Sí, que he apuntat Jordi, dic. Vale, veus? Que quan tenim més tratat a Jordi, que Sergi. Claro. Algo més teniu? No. Ja està? Això no val. Això està molt mal. Això ja de pesca, Perdona, això està molt mal, jo ho diré per què. Perquè així, l'última
que té... Torn de paraula. Sí, lo sé. Que sàpies que si tu parles, ella ja ha acabat. Jo quan s'ha girat es paga així la mirada de riure i dic, va, en sèrio, m'ha vist a ell, dic, bueno, va. Va, deixem el Però això és avui, que a Noelia li agrada l'última. El tema de los contadores inteligentes. Sí. Ya se han puesto... No, porque eso me dijo el técnico perquè em va dir, vaig a demanar pressupostos. Diu, i quan ho tinga, igual no sé si estarà ni jo, pues volia que Jesús... Diu, es cridaré per a dir, pues això val este cost per si tenien que fer o no, perquè em va dir això, igual no és barat, que ho diré este dimecres, a veure com ho té. Pues a 100 euros más o menos por Soler. contador, sí. Si son de carril DIN, sí. Ja, bueno, no em parles d'això que jo no ho entenc. Però no t'esforces, que no val la pena. Passa la pelotita. Vale, però li ho dic el dimecres a Manu i que em diga a veure com ho té. Què? Pensava que volies... A veure, Era parlant de que tinc calor. jo estic no tan fred, clar, com que està en aire condicionat engelat. Clar. Ah, yo estaba Pero perfecto. si yo tengo calor, y yo tengo calor, pero yo no la Así me está pegando una corriente ahí de gelada. Jo estava Bueno, gelat. perdoneu, Tancar la alce sessió. la sessió, Que vale? pots agarrar algo, no sé, agarrar. ¿En serio teniu fred? Así es que pega tot el xoc. Bé, és que estava... Pues yo no me... Calor.